projecte, jo crec que molt ambiciós per a la ciutat d'Alcoi i per a tota la seva comarca. Un edifici emblemàtic perquè ho és, la fàbrica de l'edifici en si, per el que ha significat en la societat alcoiana. La secció és realment impactant, és una gran alegria de color, de formes, de temes, és molt completa. És un espai que té un deseo de futur claríssim. Alcoi tindrà un centre de cultura de màxima qualitat. Volem que aquest edifici sigui un lloc d'encontre, que sigui un edifici viu, que la gent senti això com sa casa.